Hombre, alcalde. Moltes gràcies a tots, a totes, autoritats, representants. L'objectiu del govern és optimitzar l'explotació de les institucions. De Barcelona, que havia d'assumir el risc. Agrair de forma explícita als equips que han fet possible que avui estiguem aquí. Barcelona, a la gran Barcelona, i posem sobre la taula tot allò que es pot fer a Barcelona. I ara incloent, diguem-ne, en el... Proseguim, veritat? Proseguim amb aquest acord. Aquest acord que avui signem, per nosaltres, el que pretén, bàsicament, és amb els verticals que es comentaven abans. De l'any 2012 vinc acompanyat també del regidor d'Esports, David Escudé, del món del motor, sinó, en primer lloc, amb la indústria, en el qual Fira de Barcelona ha excel·lit en els seus resultats. Desplegar el que avui, entre altres coses, doncs, estem executiu, amb accions concretes que estratègic era, i en això en parlava l'alcalde de Barcelona, la feina feta durant tots aquests mesos. Aquest acord que avui signem, per nosaltres com a Fira de Barcelona, ens produeix una enorme il·lusió, però representa alhora una gran responsabilitat. Responsabilitat que entomem, i l'entomem amb una voluntat de posar al servei d'aquesta infraestructura també el nostre know-how, com deia abans el director general, en la celebració i en la gestió de grans esdeveniments internacionals de referència. I el que guanyem amb aquesta signatura, amb aquest acord, és que ajuntem dos grans equips professionals, el del circuit i el de Fira, que assegurem solvència financera i capacitat de generar negoci, molt important, tenint en compte, com he dit abans, què vol el pla estratègic, que al mateix temps ens permet millorar la connexió i les sinergies amb el territori i el teixit empresarial del país. Això Fira és una experta, claríssimament, amb un punt de lideratge a nivell europeu i a nivell mundial, i finalment que, no obstant tot això, que és molt important, guanyar aquesta autonomia i aquesta capacitat de gestió ràpida, no obstant això, deia, al mateix temps són dues entitats que estan compromeses absolutament amb el país i que persegueixen l'interès general. Efectivament, la col·laboració público-privada també és un motor de transformació i d'oportunitats pel nostre país i per la nostra ciutat, i perquè el compromís que tenim des de la ciutat de Barcelona amb el circuit Barcelona-Catalunya, no només amb el món del motor, que també, no només amb les competicions esportives a l'entorn del món del motor, sinó, en primer lloc, amb la indústria del motor, que en el nostre país genera pràcticament el 6,5% de la riquesa que genera Catalunya, més de 140.000 llocs de treball directes i indirectes en aquest sector i un procés que, com sabeu, es troba en plena transformació per descarbonitzar la mobilitat, que és el compromís número 1 que tenim en aquests moments, fent possible també el desenvolupament industrial.